Bona tarda. Jo estic molt content, i estic molt content per dos motius. El primer és perquè veig a molta gent jove en aquesta sala, que com molts sabreu no sol ser habitual. I l'altre motiu pel que estic bastant content, molt content, és per l'acte. Crec que ha sigut un gran acte, un punt de partida prometedor per a futures edicions, i m'agradaria felicitar a tots els companys arquitectes que han estat en aquesta taula per mostrar-nos este ventall tan magnífic de perfils professionals que espero que a molts de vosaltres us hagi servit com a font d'inspiració o almenys de motivació per a seguir endavant. Jo he anat apuntant alguna reflexió i crec que seria interessant compartir-la amb vosaltres i que d'alguna manera pugui servir com a cloenda de l'acte. És algo així com: vivim en una època terriblement complicada. No solament estem davant d'una crisi bestial, sinó que estem davant d'un canvi de paradigma que a poc es va consolidant. Bauman, al seu llibre, va ser el primer en parlar de temps líquids. Ens avisava de que cada cop hi hauria més incertesa i que això sols era el començament i que ja no hi hauria marxa enrere. De fet, si fem una anàlisi al llarg de la història, veurem com la realitat de les persones ha anat sent cada cop més líquida, més alterable. Si ens remuntéssim segles enrere, veuríem com la realitat d'un camperol de l'edat mitjana era tremendament sòlida. Quan naixia, els seus pares ja sabien a què es dedicaria, si seria capellà, militar o ajudaria al camp al seu pare. També es coneixia amb qui es casaria, segurament amb la filla d'alguna família per pur interès de les dues, i fins i tot sabia on moriria. Ara no sabem ni què passarà demà. La incertesa en les nostres vides ha anat augmentant cada dècada. Els canvis polítics, els moviments socials han anat creant un context de més llibertat per a tothom, però també de més incertesa. Aquesta crisi l'hauríem d'entendre com el driver, com el desencadenador d'aquest nou paradigma que estem encetant i que formarà part de la història com molts altres ho han fet anteriorment. I com passa amb tot allò que no coneixem, el principi ens genera dubtes, desorientació i por. A grans trets, les empreses o despatxos, empresarialment parlant, podem dir que poden passar per tres fases diferents. La primera d'elles és la de creixement, en èpoques d'abundància, bàsicament, quan se construïa molt, per exemple. Les empreses tenien l'estratègia de créixer i la gestió empresarial per fer-ho possible era econòmica, purament econòmica. Quan més capital posem, més creixerem. La segona fase és la de transició, quan el que volíem fer és passar d'un punt A a un punt B. I llavors l'estratègia que teníem que seguir és adquirir coneixement sobre el punt B per saber-lo i després gestionar. I la tercera i última fase precisament és la de transformació, que d'alguna manera és perquè estem avui aquí. La majoria de les empreses passen per aquesta avui en dia i és una fase on la gestió no és ni de capital ni de coneixement. En etapes de transformació, qui tira endavant, qui se'n surt, realment és qui sap gestionar el canvi, ni més ni menys. Ja és moment de dir-nos a nosaltres mateixos que l'arquitecte no solament és qui construeix, i és moment de comunicar-ho també a la societat. Sabem que podem fer moltes coses i ara hem de saber transmetre-ho. Hem de saber què necessita la societat per oferir-li i hem de deixar d'estructurar la nostra oferta per saber i començar a estructurar la demanda. Aquesta és l'única solució per ser útils a la societat. Des del col·legi estem treballant per ajudar els arquitectes en aquesta nova realitat. Volem ser un col·legi per a tots els arquitectes, no volem ser un col·legi per a uns quants. Volem ser un col·legi tant per a aquell que visa com per a aquell que està fent altres coses com avui hem estat veient aquí. Oferim formació especialitzada des de l'Escola CERT. Hem creat grups de treballs de moltes especialitats, BIM, Facility Management, Rehabilitació, Retail i cada any en van sortint més. Organitzem jornades com aquestes en les que mostrem tot aquest ventall de perfils professionals que van sortint i que d'alguna manera volem que inspiren els arquitectes i els donem força d'alguna manera per a continuar. Volem ajudar a l'arquitecte des de la seva etapa a la universitat. Estem engegant moltes accions de vinculació amb elles.